Bon dia a tothom. Em dic Slobodan Ivanovic. Soc de Montenegro, però estudiava en Belgrad. Vaig participar al desè campus, llavors en 2012. I una frase que defineix la meva experiència al campus és una parafrasi d'una famosa cançó de Manel. Campus, un que sembli impossible que pugui acabar. Una abraçada a tots participants i als millors professors europeus. Adeu.